Ens trobem en la plaça de l'Alborxí, en el que és l'entrada del Gran Teatro. Des de la regidoria de serveis urbans s'ha volgut adequar fent una acció especial en estos ciprers que donen la benvinguda al Gran Teatro perquè ja els havia entrat un hongo, ja són ciprers que tenen ja una certa edat i el que ha fet ha sigut donar-los una forma ASEA para que por lo menos el entorno de esta plaza, el entorno del Gran Teatro, tinga una imatge com toca. I per això dic que són els cipresos els arbres que donen la benvinguda a la cultura, que donen la benvinguda a este gran teatro que ja han complit 100 anys i és un edifici completament modern i completament molt més xulo del que teníem abans. Però els cipresos continuaran donant-li la benvinguda a la cultura del Gran Teatro.